Doncs hem vingut aquí a la piscina Finetwork de Can Llong, a la Bombonera, en les hores prèvies a aquest Telimar Palermo Astralpool Natació Sabadell, per conversar amb dos components d'aquesta plantilla, amb dos waterpolistes, que potser quan escolteu aquesta entrevista doncs ja estaran camí de Palerm, però vaja, que en les hores prèvies, en els dies previs, doncs hem volgut parlar amb ells perquè ens han tingut també una mica amb la por al cos. Edu Lorrio, què tal, com estàs? Hola, què tal? Bona tarda. Porter del club, i també el Sergi Cabanes. Hola, Sergi, què tal? Hola, bona tarda. Els dos han estat amb problemes físics en els últims dies. Sergi, el colze, tu que has jugat ja els últims partits, com està? Bueno, personalment m'agradaria dir-te que estic millor, però estic sent molt precavit Però bueno, no crec que mentalment tingui cap problema per jugar el dissabte. Edu, tu què? Com estàs? Perquè a Sant Andreu sí que no va jugar. No, contra San Andreu no jugué, jugó David Serrano por un tema de tener un poco de precaución con respecto al partido del sábado, que al final es el objetivo. Tuve una pequeña lesión el sábado contra el Barcelona aquí en casa y bueno, por prevenir un poquito estos días decidió el entrenador que no jugase y que jugase David, así que bueno, estoy recuperándome y ya para el sábado estaré perfecto. És a dir, dissabte confirmat, que jugues? Por supuesto. Ja té nassos també que arribi el moment més important de la temporada i que us trobeu amb problemes físics, que això és el món de l'esport, però suposo que fa ràbia, no? Sí, pero al final esto es el deporte, al final pasa en todos los deportes, en todas las situaciones, en cualquier momento de la temporada. Esta temporada hemos tenido bajas importantes en el comienzo de esta competición europea, con respecto a nuestros boyas, por ejemplo, que Dusan Manisevic tuvo el problema en la cara, que se le rompieron. Y bueno, la fuerza del grupo ha hecho que el equipo se impusiese a esta adversidad y pudiésemos pasar de ronda hasta llegar a la final. Así que simplemente es un contratiempo que como equipo lo vamos a solucionar. Sergi, alguna cosa a afegir al que ha dit l'Edu? Creo que he hecho todo ya. Sí que és veritat que tots dos heu jugat moltes finals amb la selecció espanyola en els últims anys, a grans tornejos. Noteu molta diferència al ser la primera final amb el club? És diferent aquella sensació? Potser perquè és un premi també que heu anat cuinant durant tota la temporada? Bueno, en el meu aspecte et parlaré una mica més del tema personal. Jo porto molts anys aquí al club, vaig venir a Sabadell amb 9 anys, vaig començar a waterpolo el primer any de tots aquí amb 12-13, després sí que és cert que vaig sortir, i des dels 18 anys porto al Sabadell, i et puc assegurar des de la meva pell i des de la meva que no s'ha viscut, jo no he viscut res semblant, hi va haver la final de Sabona, però personalment, tret a lo millor de la final europea a Barcelona, per mi és el moment més especial que es podria viure ara mateix. Tu, Edu, vas venir aquí també del CNB amb la idea d'això, no? De viure partits com aquest. Por supuesto, al final la idea del club durante este ciclo, durante esta nueva etapa, ha sido esos 3 años llegar a cumplir este objetivo, que es jugar finales, tanto en la Liga Nacional como en la Copa del Rey, como en la Liga Europea. Y oye, estamos a un paso de conseguir este super objetivo, este sueño para el club, para los jugadores, para toda la afición, al final para la ciudad, y es súper ilusionante y estamos con unas ganas de jugar ja tremendes. Us volia preguntar també pel camí que us ha dut a aquesta final de l'Eurocup. No sé si, evidentment, segurament a un esportista no li agrada gens allò de dir de la sort del campió, però és que el recorregut que porteu fins ara potser convida a pensar una mica això, no, Sergi? Al final, ara li preguntaré a l'Edu per aquella tanda de Sabona, però clar, és que heu passat fases de grup duríssimes. Recordo aquella victòria contra el Bassas que us va servir fins i tot per ser primers de grup. Sí, en cap moment... És que ara mateix no et podria dir, o sigui, parlar una mica de campió o no campió és treure'ns una mica de mèrit i crec que, tal com dius, el camí fins aquí ha sigut brutal. La primera fase, potser vam dir la que vam poder respirar una mica més, però tot i així l'últim partit quasi se'ns complica. I després, havent perdut el primer contra l'Ortiz, ja vam dir, hòstia, estem amb l'aigua al coll. Vam treure l'esperit que no sabíem ni què teníem contra el Bassas i vam passar primers de grup.
I bueno, ja després el meu company ja comentarà sobre la tanda de penals, crec que per un porter és més dur, però sí que no sé, no hi ha paraules ara mateix. És que al final recordo, Edu, que ho vam parlar el mateix dia de la tanda de penals, que gairebé no havies viscut mai res com allò. Què van ser 34 penals, no? Em sembla? No sé, yo aún estoy sufriendo. O sea, es increíble, fue increíble. O sea, 15 o 16 penaltis por lado, o sea, fue algo increíble. Pero es verdad que por calificar un poco nuestra trayectoria en esta competición, salvo creo que el partido de Savona en casa, que creo que fue el nivel más bajo que hemos dado, yo creo, en esta competición, o el partido que más nos costó, calificaría de brillante todos los partidos que hemos tenido. O sea, al final Ortilla perdimos de 1 a falta de 1 minuto, tuvimos opción de empatar. Ese equipo quizás podría haber estado en la final a día de hoy. Así que creo que, bueno, contra el Barcelona hemos jugado esta temporada 4 o 5 veces, hemos perdido 3 o 4 y hemos ganado 1. Así que creo que todos los partidos y todas las eliminatorias que hemos jugado han sido creo que de un muy buen nivel, y creo que somos justos merecedores de estar en la final. Jo personalment, pocs quarts tan bons vostres recordo en els últims anys com el tercer a la nova escollera contra el CNB. Allò va ser apoteòsic. Llàstima segurament no tancar l'eliminatòria en aquell partit, però potser és el pic màxim, no, de nivell aquesta temporada, Sergi? Sí, o sea, com dius tu, llàstima no haver-ho pogut tancar, però bueno, al final és l'esport. L'esport ens va donar aquesta, ara no em surt en català, lucidez, per sometre en el primer partit de tota la temporada al CNB, que fins al moment ens havia guanyat a Copa Catalunya, ens havia guanyat a Lliga, sempre que lluitàvem contra ell i ens ha tornat a guanyar més tard, és a dir, vam trobar el punt, el nostre millor moment de forma per aconseguir aquest passe a la final, i tal com ha dit l'Edu, justos finalistes. Aquest Telimar Palermo, el rival de dissabte, el teniu ja vist, el teniu estudiat, un altre italià, serà el tercer d'aquesta temporada després d'Ortija i Savona. Li heu fotut ja moltes hores al tema, Edu? Pues mira, nosotros individualmente hemos ido viendo los últimos partidos del Telimar por una cuestión de estar metidos también en el partido, de ver cómo juegan. Al final es un rival que no tienes muy visto durante la temporada, pero es verdad que hemos tenido suficientes partidos importantes hasta ahora como para no tener todo nuestro objetivo, todo nuestro foco metido en este partido. Hemos tenido un partido de Liga que nos jugábamos la segunda plaza, que por desgracia no lo hemos podido ganar. Teníamos un partido importante también este martes, y desde ayer a las 11 de la noche que terminamos el partido, pues nuestra cabeza y todo nuestro mente está metido en este partido. Es un equipo tremendamente difícil, hace una defensa muy extraña, muy rara y muy efectiva, así que tendremos que jugar muy bien, muy inteligente y preparar muy bien el partido. Amb alguna idea en concret, Sergi, també, de dir em conformo tornant aquí a Sabadell, no sé, empatant, perdent fent que no amb el cap. Aquí només val la victòria, no hi ha mitges tintes. La seva casa serà brutal, serà un partit molt complicat, tant mentalment com a lo millor les ganes i començar amb massa ímpetu, però qualsevol resultat ens pot servir, perquè òbviament hi haurà la tornada, però jo crec que tothom va amb la mentalitat de guanyar. Tenim clar això, no? Però que al final són 64 minuts i que això s'ha de decidir aquí darrere. Això tenim clar, ¿no? Es clarísimo. Es la clave, totalmente. O sea, es una final atípica, porque cuando una final normalmente estamos acostumbrados a que sea un partido, pues todo puede pasar, eso se dice, es la típica frase que se dice en una final, que todo puede pasar, es a un partido. Pero cuando tienes un doble partido y es una final, la cosa cambia. Y es de ser, yo creo que muy inteligente, un equipo maduro, jugar tanto con el resultado a favor como con el resultado adverso. Durante el inicio del partido, durante la mitad del partido, incluso durante los últimos minutos del partido, porque perder de un gol, ganar de un gol o empatar el partido te puede decantar la eliminatoria, porque tienes un partido en casa que evidentemente a priori las sensaciones deben ser mejores que allí. Doncs
Tenim clar que sigui quin sigui el resultat, tindrem gairebé un mes després per anar fent bullir l'olla i perquè també suposo que tindrem moltes ganes de jugar una final aquí, bé sigui a la piscina que tenim darrere nostra, aquesta Finet World Aquatics, o ja veurem si el club, no sé si us han comentat alguna cosa, si la cosa es pot desplaçar aquí al costat de la piscina de 50 metres, la de les grans ocasions també, que suposo que faria il·lusió, no?, també jugar un partit allà, imagino. A la piscina de 50 metres hi cau molta més gent. I podríem fer una hora a la por de la Bombonera, pero bueno, no ho sabem nosaltres. ya parlarem d'això. Si queremos ser un poco, ¿cómo se dice? Supersticiosos, de alguna manera, el último partido que hemos jugado en la piscina de 50 metros, el Sabadell consiguió su último título, que fue la Supercopa. La Supercopa de España, así que pues no estaría mal, sería una buena idea. Lo que es verdad que el apodo de la Bombonera de esta piscina es por algo y el efecto que hace el público aquí con todo el ruido que se puede hacer y toda la gente que puede hacer, el miedo escénico es una cosa también muy bonita. Fa 10 anys va ser aquí, contra el Sabona, veurem a la tornada què decideix el club. En qualsevol cas, aquí també al costat el femení de l'Astralpool també ha guanyat Eurolligues. En qualsevol cas, Sergi Cabanas, Edu Lorrio, moltíssimes gràcies com sempre. Aquest dissabte a les 3 de la tarda. L'horari, per cert, que l'han canviat una mica típic, no? També a les 3? Lo han cambiado, pero no sabemos muy bien ni el motivo ni por qué, así que a la hora que sea, en el momento que sea, el partido es a muerte y a ir a ganar. És igual, no? Llavors, Sergi, com si el volen posar a mitjanit gairebé, no? Sí. Doncs això, aquest dissabte a les 3, aquest Telimar Palermo, Astralpool Natació Sabadell, l'anada de la final de l'Eurocup. Sergi Cabanas, Edu Lorrio, un autèntic plaer, com deia, i molta sort en aquest partit. Moltes gràcies. Moltes gràcies.